l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Ho veieu, oi? Els peixos barrufen l'oxigen de l'aigua, però els barrufets no han de barrufar de l'aire. Ara mireu aquest disseny. És ell una altra vegada. Sembla que sigui un peix molt gros. L'ullera es diu que és un roc. Aquest roc s'està menjant el teu disseny. Deu ser un peix de roca. Àiax, Hèrcules, el pare ha trobat una altra arca del tresor. Veniu-la a veure. N'estic tip de replegar faramalla d'aquesta. No sé pas què els passa a aquests humans. No saben el que es pesquen. Endavant, aquari. Es veu que et fas vell. Ai, no ha de passar tant, això. Marina! Pare? Afanya't, Marina! Pare, què et passa? Res, una petita indigestió. Segurament les algues que he menjat per dinar... Au, descansa, pare. Àiax i Hèrcules et duran a casa. Aniré a buscar arrels de lliri. Arrels de lliri? No, Marina, no t'has d'acostar al Gorg d'Estiula. És un lloc molt dolent. Pare, ja hi hauria d'haver anat fa temps. Però és a prop del riu Barrufet i hi ha un guardià malcarat que vigila el Gorg. Ja anirem compte, pare. Queda't aquí. D'aquí pocs dies tornarem la medicina. Marina, sisplau, no hi vagis. Recordeu-ho, barrufets. Teniu la vida de l'inventor a les mans. Si no barrufeu la bomba, no podrà respirar sota l'aigua. Entesos? Com s'ha de barrufar, això? S'ha de barrufar amunt i avall. No, encara no! La Catrassa, quan dic barrufar amunt i avall, no vull dir ara. Et trobes bé, inventor? Barrufar-te el cul. Bé, estimats barrufets, suposo que estem barrufats per la immersió. Quan l'inventor vulgui pujar, barrufa un cop de corda. I si necessita més aire, en barrufa 2. Un cop de corda amunt? No t'hi barrufis, Pocatrassa. Tu fes el que faci jo. Prepara't, gran barrufet. Recordeu, jo us barrufaré el ritme. Preparat, inventor? Gran barrufet, no feu això. Continua dient que és un roc molt gros. Ara, inventor, i vés en compte allà baix. Amunt i avall, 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 amunt i avall. Bé, de moment sembla que tot barrufa la mar de bé.
traça. Amunt i avall. Sí, Barrufet. Em sembla que vol pujar. Espereu, ha tornat a estirar. Aire, necessita més aire. Oh! Barrufeta, compte amb el gran Barrufet. Ja el tinc! Feu barrufar la bomba! Li comença a faltar De aire. pressa, pocatrassa! De pressa! No, massa de pressa. Ha barrufat una sirena. Que curiós. Oh, els hem hagut de salvar d'aquell peixot. Ah, gran barrufet, que gentil. Us sembla que es deu trobar bé? Potser això la barrufarà. Arrels de lliri, estiu-la. Sisplau. Arrels de lliri? Deu ser alguna cosa del poble d'Estiula. Ah, naturalment, el gorg màgic d'Estiula. He vingut a veure com barrufa. Hola, inventor. Li has barrufat flors? Oh, és que quan algú està malalt, doncs... Ves, no barrufa mal aspecte. D'això vull dir, per ser un peix. És un peix de debò, gran barrufet? No del tot, barrufeta. Tot el que sabem del cert sobre les sirenes és que no barrufen gaire temps fora de l'aigua. Ah, aquí ho tinc. El gorg d'Estiula, una font de plantes remeieres, barrufada per un guardià malcarat. Ai, el meu cap. Barrufant sí. On sóc? Al poble Barrufet amb uns amics. Amics? No sou amics meus. Calma't, no et volem sinó ajudar. Et van barrufar fora del riu, recorda-te'n. El riu! He de tornar al riu! Gran barrufet! Gran barrufet! Gran barrufet! Amb calma, ara barrufen sí. Calma't, sireneta. No volem sinó ajudar-te. Jo sóc el gran barrufet. I jo la barrufeta. I jo l'inventor, senyoreta. Jo em dic Marina i visc a l'Atlàntica sota l'oceà molt lluny d'aquí. Marina, oh, quin nom més bonic. I què és això? T'ho ha fet l'inventor. És un barrufador. Barrufa aire a través de l'aigua. Tots els peixos, en fi, vull dir, les sirenes, ho necessiten. Que ets amable. Marina, per què nadaves tan lluny de casa teva? Oh, el meu pare aquarista malalt i es pot morir si no li duc arrels de lliri del gorg d'Estiula. Potser serà massa tard. No ploris, pobreta. Gran barrufet, què podríem barrufar? Músic, convoca reunió de barrufets sota el roure gros ara mateix. Barrufeta, el teu grup barrufarà fins al gorg d'Estiula i barrufarà totes les arrels de lliri que pugui. No em barrufen els lliris. I recordeu, hi ha un guardià malcarat que vigila el gorg, doncs barrufeu els ulls ben oberts. Gandul, que no ho sents? Oh, sí, barrufa't al meu costat, barrufeta. I ara la tripulació. El barrufet somiador serà el capità. Vinga! L'inventor el bus. Bé! I el contramestre l'ulleres. Què? No us agrada, això? Estic ben acaramelat. Això és terrible! Una tripulació amotinada i un bus enamorat! Quin equip de rescat em va barrufat amb oli! No pateixis, Marina. El teu pare es tornarà a barrufar ben aviat. Inventor, que t'espera a l'embarcació. Aquest barrufet és tan gentil. Oh, sí, ho és molt. Oh, Issa! Barrufeu amunt, mariners! Com és que nosaltres treballem i tu només saps dir oh, Issa, oh! Que no t'agrada, oh, Issa? Em barrufa el vora meu. A mi també, però algú ha de barrufar, no et sembla? Mireu, vosaltres treballeu i jo dic oh, Issa! Ara, oh, Issa! Barrufeu fort, mariners! Oh, Issa! Hauríem de parar una mica. Ara no podem parar! Oh, Issa! Ulleres, que ens enfonsem. No diguis disbarats! Aquesta nau és absolutament insubmergible. Oh.
Doncs la vostra filla es recupera ràpidament i quan haurem barrufat a terra, la barrufeta hi haurà barrufat la medicina. Digueu-li que no es fiï del guardià malcarat. Jo hauria d'haver anat amb la barrufeta. M'hi barrufa més encara amb 10 guardians malcarats que amb aquesta mena de bus enamorat. Això deu ser el gorg d'Estiula. El gran barrufet diu que totes aquestes barrufaflors barrufen propietats remeieres. Endavant, companys, barrufem aquest gual. No em barrufen els guals. Bé, si hem d'esperar, barrufaré una petita becaina. Són allí! Els lliris! Ja tinc les arrels de lliri. No, que no els tens. Vaig dir que no em barrufen els lliris. És el guardià. Deixa'ns barrufar-nos aquí. Bé, ens en podríem anar. No, que no ho fareu. Sí que ho farem. A veure si podeu. No podem. Molt bé, tros de guardià malcarat. Digueu, què voleu? L'or a les vostres vides. I doncs, he dit l'or a les vostres vides. Què em donareu? Els viatgers deveu anar amb una bona bossa d'or. No sortireu pas de casa sense. Doncs veureu, quan sortim de casa no en portem d'or. Per on heu anat a parar, preciosa? El necessiteu. Oh, ara les movedisses. Movedisses? No em barrufen les movedisses. Marina, quan jo pensava que no et tornaria a veure mai més, apareix aquest gentil personatge de color blau i com una resposta al meu prec et torno a tenir entre els meus braços. Barrufet. Benvingut al nostre humil poble, Aquari. És un gran honor i us estic molt agraït. Forçut, poca traça. Porteu l'Aquari a casa meva. Necessita reposar després d'un viatge tan llarg. El gran Barrufet té raó, pare. Descanseu que aviat arribarà l'arrel del lliri. Inventor, no els voldria pas alarmar, però l'equip de la Barrufeta ja fa molt que se'n va anar i... Oh, no, l'Aquari necessita aquesta arrel de lliri i potser el guardià malcarat que vigila, el gorg... Xxt, recorda que l'Aquari no es barrufa bé. No l'hem d'espantar. Amb el meu equip aniré a buscar la barrufeta. Molt bé, inventor. Mos, espècie de monstre! Això és un càstig cruel i injust per barrufar només unes quantes arrels de lliri de no res. Iris de no res. Tenen el poder de salvar una vida si les compreu o de fer perdre la vida si les robeu. I d'això en dius no res? Em sembla que seria millor dir-ne de molt preu. Heu barrufat bé aquelles botes? Ara barrufeu-me amb atenció, barrufets. He barrufat un pla. Alguna altra petició? Sí, que no feu onades. Ei, aquí hi ha el gorg màgic. Per aquí, inventor, arrels de lliri. Oh, no, això no! Oh, sí, això sí. Forçut, on ets? Barrufat dalt de l'arbre. Barrufat dalt de l'arbre. Inventor, sóc aquí dalt. El tens aquí baix mateix. Oh! No! Les botes màgiques no! M'heu enganyat, m'heu De enganyat! pressa, s'han enfonsat fins al nas. Us barrufeu bé? L'inventor els ha rescatat del fang. No, això no està bé! La medicina. No em barrufa la medicina. Us hauria de barrufar la cara de vergonya. Hi ha piles de coses al món millors que no pas l'or. Sí, quines digues? La felicitat, la salut, l'amor... I les pastes del llaminer. Pastes? Quina mena de pastes? Pastes de maduixa. Pastes de maduixa, les meves favorites. I ara parlem de les arrels de lliri. Et dono tot el meu or, les arrels de lliri, i avui les pastes. El que volem són arrels de lliri. I ara prometem
prometeu-me que no barrufareu mai més això. Ho prometo, ho prometo! Em sembla que hem barrufat un bon tracte. Deixeu anar el guardià. Barrufets meus, és una ocasió barrufalís que celebrem aquesta nit. Escolteu, Els nostres nous amics de sota el mar es barrufen en bon estat. Visca! Els nostres 2 equips de voluntaris han barrufat a casa sants i estalvis. Visca! hurra! I jo em barrufo orgullós de tots i cada un de vosaltres. Tanmateix, em barrufo particularment orgullós d'un brau barrufet. El seu valor, el seu coratge han barrufat més enllà del deure. S'embarrufaran al llibre d'honor dels barrufets com un heroi que es va jugar la vida per barrufar la vida dels altres. És clar que ja sabeu que barrufo del barrufet d'honor, l'inventor. Visca! Marina, és el dia més barrufalís de la meva vida. No oblidaré mai aquesta vetllada ni a tu, inventor. No ho saps que quan una sirena troba una flor que sura, un dia o altre tornarà al mateix lloc? Em vols dir que potser ens tornarem a barrufar aviat? Bé, ara que el meu pare s'ha posat bo... Oh, si hi hagués la possibilitat que vinguessis amb mi sota l'aigua. Marina, això podria ser la manera. De debò? Demà haurem barrufat. Quin moment més agradós deu ser per aquests joves. No sembla gaire feliç. Ja ho sé, barrufeta, però si més no han barrufat un moment brillant, molt més del que no barrufa molta gent en tota la vida. Oh, que és trist. Inventor, ja sé que havies trobat la manera. És un d'aquests. Com en dius? Un barrufador. Ara no necessito cap bomba per barrufar aire. Bé, funciona. És meravellós. Benvingut al meu món, inventor. Com t'hi trobes? Doncs, barrufós. Li he d'acabar de barrufar la mà. Ho estàs fent molt bé, inventor. Marina, espera'm. Jo t'esperaré tota la vida. Marina! Ajuda'm! Un ostre que se'n vol barrufar. Oh, el meu pobre barrufet! No la puc obrir. El barrufet forçut, ves-lo a buscar. Ara hi corro, inventor. Procura resistir. Oh, barrufa, mira allò, ulleres, barrufa com si fos un peix. Bé, barrufant en propietat és més peix que res, i la resta d'ella, digui el que digui el barrufet inventor, no en té res de barrufet. Però estan enamorats, i així te'n barrufen naps com cols. I què diu el gran barrufet? El nord és nord i el sud és sud, i no barrufaran mai junts. Junts? Barrufar què? Bé, sé dir que... doncs que... vull dir que... Ajut! On és el forçut? L'inventor té problemes. El forçut? Per què el forçut? Forçut! Forçut! Vine, corre, vine! No patiu, que aquí em teniu. Ara em recordo que no sé nedar. Forçut! Marina, què li passa a l'inventor? Vine amb mi. Afanyem-nos. Perdoneu-me. T'has pogut ofegar. Saps, barrufet inventor, una cosa és ser valent i una altra massa agosarat. Potser la Marina podria barrufar a terra. És només qüestió de barrufar-se l'aigua. I apartar-se de les ostres menjabarrufets. I ja en parlarem demà. Demà? Però, pare, jo l'estimo. És clar que sí, però si l'estimes de debò el deixaràs aquí. Les coses són com són. Un barrufet dins l'aigua és com un peix a fora. Ja ho sé. Oh, pare, en nom de Neptú, què podria fer? Em sembla que ja saps la resposta. Demà tornaré cap a casa i no crec pas que hi torni sol. Li ho diré aquesta nit.
Perdona. Quina vista més bonica. Sí, en dies clars es pot veure el mar i tot. D'això, parlant del mar, inventor. Oh, saps que potser afegint unes aletes i una cua al meu escafandre... Ara, Barrufet, l'escafandra no és la solució? Doncs una cosa millor. Potser un barrufiltre de bombolles i unes... Oh, inventor, quan em miro en els teus ulls a la claror de la lluna... Oh, inventor, ajuda'm! Inventor! Espera, Marina! Barrufets, amb mi, ajudeu-me! Forçut, barrufets, atureu-la! Oh, no! Oh, no, la barrufada bona! És la Marina, de pressa! Adéu-siau, amor meu. Inventor! Estarà millor on se n'acaba d'anar. Oh, inventor! Quina tristesa! No ploris, barrufeta. Se n'ha barrufat a Atlàntica. Recorda això, inventor. És millor haver barrufat i perdut que no pas no haver barrufat mai. Sempre pensaré en tu, barrufet meu.